El postgrau de dinamització local agroecològica ofereix eines teòriques i pràctiques per la transició agroecològica. En un escenari de canvi climàtic, de crisi energètica i de crisis econòmiques cada vegada més globals i reiterades, té més sentit que mai intentar generar economies locals més resilients, més justes i més sostenibles. Pel que fa als continguts teòrics, el postgrau ensenya a interpretar els processos que afecten el món rural, però també el món urbà i a l'agricultura periurbana, amb un especial èmfasi en la recuperació de coneixements ecològics tradicionals i amb la generació de xarxes alimentàries alternatives. El postgrau és semipresencial. En la part online la dediquem als continguts teòrics. La part presencial la dediquem a posar en pràctica les metodologies, sobretot les participatives, i també a fer visites a iniciatives i experiències agroecològiques del nostre territori. Des de la seva posada en marxa l'any 2014, el postgrau de dinamització local agroecològica ha promogut més d'un centenar de projectes agroecològics al territori, amb el suport de tota una sèrie d'institucions públiques i privades del nostre entorn. Us hi esperem i animeu-vos.